Com va? Seguim endavant amb les entrevistes als candidats a l'alcaldia de l'Espluga de Francolí dins la programació especial de l'Espluga FM Ràdio amb motiu de les eleccions municipals del 24 de maig. Ara ens hem traslladat aquí, als peus de la Font Baixa, just davant de les 17 canyelles que sonen amb l'aigua que regeix l'espai que ha escollit el nostre segon convidat. El saludem si ens escolten a través de la ràdio, al 107.4, o també si ho fan a través del nostre canal de televisió online a esplugafmradio.cat, des d'on poden seguir aquesta entrevista a través de les seves pantalles o als seus dispositius mòbils. Ara volem conèixer el candidat de l'agrupació d'esquerres Som Espluga, que aquest any ha unit els grups de Solidaritat, Esquerra Republicana, Espluguins Independents i els socialistes de més, a més d'un grup també d'independents. Els encapçala com a número 1 de la llista Jordi Miró. Jordi, molt bon dia. Hola, bon dia. Bé, primer de tot, per què heu escollit aquest lloc per fer l'entrevista electoral? Bé, és un lloc emblemàtic de l'Espluga, és la porta d'entrada del poble, està a prop del celler, que és símbol del cooperativisme i de la unió dels espluguins per fer coses noves i per mirar el futur, que és el que vam fer fa 102 anys, i així doncs és el que nosaltres volem intentar fer amb aquesta agrupació d'esquerres, mirar el futur. Molt bé, doncs moltes gràcies. Començarem amb un primer qüestionari ràpid per conèixer alguns detalls del candidat. Primer de tot, de què coneixem el Jordi Miró? Bé, el Jordi Miró he estat al Club Atlètic des de quasi els inicis d'haver vingut a viure a l'Espluga, fa 25 anys, i també soc regidor de Solidaritat des de fa 4 anys, i bé, soc pare del Sergi i la Marta i marit de la Griselda. Edat? 53 anys. Estat civil? Casat. Fills? Acabem de dir. 2 fills. I professió? Soc funcionari de la Seguretat Social. Per quin motiu ha acceptat ser cap de llista de Som Espluga? Bé, el tema està en que quan hi ha alguna cosa que no t'agrada que em funciona, pots prendre 2, 3 opcions, és no fer res, queixar-te i seguir sense fer res, o intentar canviar les coses i fer dir alguna cosa, i això és l'opció que hem pres, no sols jo, sinó tota la candidatura. Si l'Espluga té problemes, quin creu que és el pitjor? Cadascú es veu el seu de problema, i els problemes que té l'Espluga són diversos. Hi ha problemes de falta de feina, de falta d'ajuts socials, de diversos problemes que tots van encaminats al moment econòmic en què vivim, principalment. I si s'ha de millorar alguna cosa de l'Espluga, per on hauríem de començar? Doncs per aquí? Sí, s'hauria de mirar que funcionés el turisme, que funcionés el comerç, que funcionés diverses coses perquè la gent pugui estar en un poble, viure-hi i viure'n. En què s'han de basar els ciutadans per votar el proper dia 24? Doncs s'han de basar amb les coses que es poden fer i que no s'han fet, o amb les formes de governar que s'han portat fins ara i les que es poden portar a partir d'ara. S'han de basar en el futur i no en el passat, s'han de basar en els equips i no en les persones exactament de cada candidatura. Hem fet aquesta primera introducció sobre aquestes preguntes breus al candidat, però ara entrarem en els blocs temàtics per escoltar algunes de les propostes de la candidatura de Som Espluga. Comencem pels equipaments, per les infraestructures necessàries per al funcionament d'un municipi, d'un poble, pel seu teixit social, cultural, esportiu, per la seva economia. L'Espluga té mancances, però també té alguns equipaments a mantenir. Quina és la política que proposa Som Espluga per seguir mantenint els equipaments actuals o construir-ne de nous? Bé, al Som Espluga intentarem fer un catàleg de tots els equipaments que hi ha actualment al poble, quines són les necessitats que hi ha actualment, quines són les futures per plantejar quins equipaments s'han d'aconseguir en un futur i construir ja els pendents que són més reclamats pel poble, no? Per exemple? El pavelló sembla que estigui encarrilat. Si Convergència ha fet les coses que tenia que fer, sembla que aviat el podrem gaudir, però hi ha el camp de gespa artificial de la Unió Esportiva d'Espluga, o sigui, del camp de futbol del Riu Sec,
I també hi ha, llavors, per millorar, hi ha les instal·lacions, sobretot del Teatre del Casal i altres que s'han d'intentar millorar i mantenir, clar. Espais per les entitats, per el teixit associatiu, pels esports, però també fan falta en un municipi altres tipus d'infraestructures per l'economia, per la indústria, pel comerç, precisament ara que sembla que es comença a veure la sortida de la crisi. Cap on ha de tirar l'Espluga en aquest sentit? Quins passos endavant s'haurien de fer per avançar en el terreny industrial i sobretot incrementar l'ocupació? Per incrementar l'ocupació pensem que el que ha de funcionar ara en aquests moments a l'Espluga és el comerç i el turisme. I per això hem d'intentar que el turisme ajudi el comerç i el comerç ajudi el turisme. Actualment ens fa falta una oficina de turisme que pensi en la globalitat del poble i que de forma consensuada i intentar muntar un patronat de turisme més que un patronat de la cova que aglutini ens privats també i públics i intentar que això rutlli cap a aquest sentit. Seguirien apostant per la ruta templera, projectes per introduir el turisme a l'interior del poble? La ruta templera està quasi bé acabada, vull dir, és una miqueta absurd no comptar-hi. I s'ha de comptar, s'ha d'acabar i s'ha de seguir per aquest camí. El turisme és un dels espais de l'economia bàsics actualment a l'Espluga, és un dels municipis amb una forta potència pel que fa als museus, però també ho és el comerç que s'hauria de nodrir, ara deia el Jordi Miró, del turisme, però clar, també hem de fer alguna cosa als espluguins. El nucli comercial té alguns problemes en els últims anys, és evident. Sí, és evident que el nucli comercial cada vegada hi ha menys botigues obertes i més de tancades i això s'ha d'intentar canviar. És en mà de tots el seguir comprant aquí per poder gaudir dels productes propers i per poder aconseguir els productes que necessitem quan els necessitem. Penso que per comprar les coses a l'Espluga els espluguins no cal que per comprar surtin fora de l'Espluga si aquí hi ha un comerç que es nodreix bé dels productes que necessitem tots. Però què s'hauria de fer per tenir un comerç potent? Doncs, fan alguna proposta vostès? Sí, intentarem que recolzar tots els comerços que es vulguin obrir nous i recolzar les iniciatives que tinguin la Unió de Botiguers i empresaris de l'Espluga per tal d'això tirar-ho endavant. El polígon industrial Les Eres, el tenim aquí a prop, sí. Segueix gairebé aturat, les promeses dels últims anys, les propostes que s'havien fet no s'han acabat desenvolupant i per tant ara mateix creixement d'ocupació a l'Espluga no n'hi ha, almenys d'oferta de llocs de treball. Tenen vostès la vareta màgica per solucionar-ho, això? No la tenim nosaltres ni la té ningú. Nosaltres no prometrem quimeres i la promesa de llocs de treball i amb aquesta promesa de llocs de treball ja han fracassat molta gent. Nosaltres no estarem amb aquest tema de prometre res ni tenir la vareta màgica perquè s'instal·lin empreses aquí, però sí que donarem a conèixer el polígon allí on calgui i intentarem buscar empreses que vinguin. Tornant al comerç, faran alguna cosa amb la zona blava? Sí, nosaltres ens hem reunit amb diverses entitats, entre elles la Unió de Botiguers i Empresaris, i ells volen recuperar la mitja hora gratuïta pels espluguins. I nosaltres estem en aquest sentit. Segurament recuperarem el disc horari, l'imposarem, i en aquest sentit pensem que hi haurà rotació, la gent del poble podrà anar a comprar al centre i així potenciarem també el comerç local. El comerç, el turisme, la indústria, l'ocupació, però també l'Espluga es nodreix en gran part de l'activitat social, cultural i esportiva. Hem començat parlant dels equipaments públics que utilitzen moltes de les entitats, però que també són útils pel desenvolupament del municipi. En tot cas, l'Espluga, Jordi, té un teixit associatiu important.
De quina manera creuen que s'ha de gestionar des de l'Ajuntament el suport a les entitats i al teixit associatiu, cultural i esportiu? El teixit associatiu de l'Espluga no és que sigui important, és molt important. Hi ha molta gent implicada amb les entitats treballen molt i fan moltes coses pel poble, i nosaltres, per aquest sentit, hem començat diàlegs amb les entitats. Dic que hem començat perquè n'hem fet diverses reunions de tu a tu amb entitats diverses i les seguirem fent, tant si estem amb responsabilitats de govern com si no. I amb això volem recolzar les entitats de forma directa. Volem saber què necessiten per tal de no oferir-los res que no necessitin ni deixar-los d'oferir res que necessitin. De quina manera ho farien, això, però amb reunions periòdiques? Sí, farem reunions periòdiques amb les entitats i amb la coordinadora d'entitats per tindre un feedback directe amb les persones que hi ha a les entitats, totes les que vulguin. Les entitats fan una activitat cultural de dinamisme del poble molt important, però l'Ajuntament també té una responsabilitat de complir amb aquesta activitat, de potenciar l'activitat cultural. De quina manera creuen vostès que s'ha d'implicar l'Ajuntament amb el dinamisme, amb l'activitat cultural? Ja no tant com donant suport a les entitats, sinó des del propi Ajuntament. Des del propi Ajuntament. El propi Ajuntament ha de, a part de recolzar les entitats, doncs, ha de fer actes culturals diversos, de diversa índole. Recolzar el certamen literari és recolzar-lo. Però si veiem que hi ha manca de, per exemple, concerts de música clàssica, doncs se n'hauran de portar. I s'hauran de fer les actuacions que calguin en aquest sentit. Fires, festes? Fires i festes. Les fires haurien de ser una més de les causes de dinamisme econòmic, més que una festa. La Fira de Sant Vicenç, al seu inici, era un acte comercial i ara ha esdevingut un acte festiu. Pensem que s'han de compaginar les dues coses, seguir sent festiu, com és ara, però també ha de seguir sent comercial. L'esport de l'Espluga està ben valorat a hores d'ara? Valorat, sí. Els esportistes locals. Hem parlat de les necessitats en infraestructures. Sí. Hem parlat del pavelló, del camp d'esports, potser són les que més fan falta, no? Ara mateix, les infraestructures esportives. Les infraestructures esportives a l'Espluga ens passa com en altres temes, que si féssim les coses quan ens toquen fer-les, després no se solparien les necessitats. Si el pavelló s'hagués fet quan tocava, ara no tindríem necessitat de pavelló i de gespa al camp de futbol, només ens faria falta la gespa, o potser ja s'hauria fet, perquè el fet de traçar la gespa artificial al camp de futbol és perquè el pavelló no estava fet. És una cosa que sembla que si no fan les coses quan toquen, després hi ha mancances de temps. Hi ha un... En quant si l'esport està ben valorat, que era l'inici de la pregunta, jo crec que no. Que tenim molts esportistes molt bons, que s'hi dediquen molt de temps, fan moltes activitats, fan molts esports diferents, individuals i col·lectius, i el reconeixement que reben per part de les institucions inclús és només un copet a l'esquena el dia de la nit d'entitats. I això... Què més caldria, però? Potser caldria averiguar si l'Ajuntament pot fer alguna cosa amb els esportistes que els ajudés. Una simple trucada o ja podria resoldre algun problema i facilitar-li accés a algunes instal·lacions que potser a l'Espluga no tenim però que estan en pobles propers. Hi ha moltes coses que des de les institucions se poden fer per tothom, que potser no costen gaires diners i facilitaria les activitats. Hi ha un dels col·lectius d'una població que formen part precisament d'aquest teixit social, cultural, i que alhora també pateixen els problemes actualment de la manca d'ocupació. Són els joves que tenen unes necessitats i que, com en tot poble, s'ha d'intentar que es quedin, almenys aquí, que tinguin feina a la vora i que puguin participar. Alguna proposta per a aquest col·lectiu? Bé, el jovent
és el que ha patit més la crisi econòmica en quant a l'atur. Catalunya en si mateix és potser un dels majors exportadors de jovent cap a Europa i cap a fora. Tots ens coneixem d'aquí el poble que han marxat, i aquí s'hauria de fer un programa de recolzament als emprenedors, d'afavorir que el jovent se quedi aquí tenint llocs de treball a l'estiu, fent alguna activitat de lleure, no de lleure d'ells, sinó de lleure pels nanos, o alguna cosa s'haurà de fer perquè el jovent no marxi. Però des de l'Ajuntament se poden fer coses, però les coses són limitades, el que es pot fer des de l'Ajuntament. La gent gran? La gent gran se l'ha de cuidar molt. Són els nostres pares, els nostres avis, que ens han cuidat ells en altres durant tota la vida, i ara molts necessiten ajut, o necessiten cuidar-los, necessiten llocs per passar el dia amb garanties de que s'ho passin bé i que sigui fàcil accessible i que puguin fer les seves activitats per les que poden gaudir de la vida. I els petits, l'escola, l'ensenyament, l'educació? Ostres, l'escola les han de recolzar en tot el que necessitin, perquè fan una feina d'educació dels petits molt important. I a l'Espluga ara hem tingut un problema amb la llar d'infants que hem de mirar de resoldre, potenciar-la, perquè la llar d'infants municipal ha de rutllar, i ha de rutllar bé. Vostès fan alguna proposta pel que fa a la relació entre l'Ajuntament i els ciutadans, entre l'Ajuntament i les entitats, entre l'Ajuntament i els empresaris, entre l'Ajuntament, participació ciutadana? Sí, nosaltres tenim el programa que presentarem, aquest dissabte presentarem els trets principals, i el dijous que ve presentarem el programa en si mateix. Nosaltres som per la participació ciutadana, Volem que el poble participi directament dels assumptes municipals, i crearem un reglament de participació ciutadana en aquest sentit. I allí cabrà els consells que calguin, joventut, gent gran, consultes populars. Consells? Consells de participació? Sí. Com funcionarien? Bé, ens hem de mirar models exactament com funcionarà, però sí que volem que el jovent tingui implicació en alguns assumptes i que els puguin dur a terme. Seria un reglament amb obligacions per part de l'Ajuntament o també obligacions per part de la ciutadania? Les obligacions són mútues, per part de l'Ajuntament i per part de la ciutadania. Bé, hem arribat al final, hem repassat de dalt a baix els trets bàsics del programa electoral, més o menys, que formen part habitualment de les propostes que presenten els partits polítics. Ara el que farem és donar-li uns últims minuts al candidat perquè es dirigeixi a l'audiència i, per tant, digui el que els hi vol dir als espluguins. Té la càmera per vostè. Bé, ens presentem els de Som l'Espluga en aquestes eleccions per tal de millorar les relacions entre l'Ajuntament i la ciutadania. Volem que l'Espluga esdevingui un poble de futur i que la ciutadania se trobi còmoda i amb les relacions amb l'Ajuntament. I nosaltres això creiem que ho podem aconseguir amb diàleg i amb transparència i amb més democràcia de la que actualment tenim. Molt bé, Jordi Miró, doncs moltíssimes gràcies i molta sort al dia 24. Moltes gràcies a vosaltres per la feina que feu i a veure si surt bé. En parlarem. Fins aviat. Fins aviat.